principi de temporada arribar a l'equador de la Lliga sent els líders de la categoria. Jo crec que el balanç és molt positiu i si a principi de temporada véssim a dia d'avui com està l'equip i com està tot, jo crec que canviarien molt poques coses. I una d'aquestes poques coses que canviaria és la lesió de Lago i Ferran Giner. Estem dolguts perquè al final són companys i són lesions greus, no mos agrada, mos agradaria que estiguéssim tots bé, que estiguéssim tots disponibles, però bueno, la realitat és la que és i jo confio moltíssim en la plantilla que tenim. Confiança cega, diu el capità en la plantilla. El fet d'haver empatat els tres darrers partits no ha afectat en res la moral del vestidor. Nosaltres sempre sortim a intentar dur iniciativa, a intentar guanyar el partit i això és el més important, no? Tenir aquesta mentalitat i anar sempre a per el partit i després el futbol té circumstàncies i n'hi ha unes que depenen de tu i el rival també juga i són coses que has de tenir en compte per fer el balanç. Un balanç que no pot ser més positiu. Ara només esperen guanyar diumenge el Deportiu Aragón per passar un bon Nadal. I això, que si fos per ell, no faria festa ni un dia. Les hem d'aprofitar per això, per carregar piles, però ja t'he dit que ganes no... No, ara mateix no. Ja hi haurà temps per desconnectar. Abans toca preparar el pròxim partit i en aquestes està l'equip que avui ha tingut nova companyia. Anderson Arroyo ha estat la gran novetat a l'entrenament. Aquest jove jugador internacional sub-20 en Colòmbia estarà un parell de dies a prova. El lateral ve del Liverpool i just arriba ha posat a prova el porter Manolo Reina. El tècnic Vicente Moreno també ha estat ben pendent d'ell. Veurem si el convenç per quedar. L'Atlètic Balears aquest dimecres 13 de desembre...